Aquest diumenge a les 7 debuta l'Espanyol B. L'equip de David Gallego comença la Lliga visitant el camp del Badalona, un rival dur, experimentat i molt fora a casa que aquest any dirigeix Ramon Maria Calderé. Els blanquiblaus, després d'un magnífic any de tercera, volen seguir creixent i millorant en la categoria de bronze. L'entrenador blanquiblau David Gallego té molt clar que el seu equip ha de ser ambiciós, tot i la joventut de la plantilla. El tècnic vol que el seu filial sigui atípic para competir a un alto nivel. Quitar los tópicos y ser un filial atípico. Atípico que sí, es un equipo con talento, con jugadores determinantes, que juegan muy bien a fútbol, pero que siempre pasan cosas a nivel competitivo. No, tenemos que ser un equipo muy competitivo y darle mucha importancia a esto, porque al final lo estamos preparando para primera división y eso es lo que vale. El capità Lluís López, per la seva part, confia en que l'Espanyol B segueixi creixent. Després de ser l'equip a batre la passada temporada, el defensa resumeix quins són els objectius del filial. Bueno, sí, al final nosaltres ens dediquem a créixer, a treballar nosaltres individualment, a nivell personal, després col·lectivament a intentar fer el millor possible durant tot l'any. Al final és créixer, el nostre objectiu personalment és intentar tirar cap amunt. Al final col·lectivament, si tots ens posem anem de la mateixa banda, al final tot arribarà. Mentre el juvenil apura els seus últims entrenaments abans de l'estrena el proper cap de setmana, aquest dissabte debuta el juvenil B de Luis Blanco, que visita el camp del Vilaseca. Magnífiques notícies les que ens arriben des del futbol femení. L'equip de Joan Bacardit ha començat amb força i ha aconseguit classificar-se per a la final de la Copa Catalunya. Les blanquiblaves van guanyar 3-0 a l'EM Lleida. Demà dissabte a les 8 ens espera el Barça. A per totes, noies!